imparando a farlo anche io. Gran culo. Muchacho. I del fred ve la vida, del gel ve la transformació. Un vi de raïms gelats del poble d'Oberhausen, de la finca del Bruque, al costat del pont, allà on gela més, on Hermann Donhoff tria els seus grans, gra a gra, a menys 100 graus sota zero, per fer un vi, en aquest cas del 2008, ple de pura essència, de vida, d'acidesa, de frescor, de sucres, d'energia, per mostrar-se etern, per tocar el cel. I en el cel un núvol, el núvol de cotó de sucre, tocs de flors i mel, gominoles i papallones. Tocar el cel i menjar-lo, amb els dits. Un somni, inici del somni.